A mi m'agradaria viure en un món en el qual no calgués fer discriminació positiva perquè les dones poguéssim estar en llocs de rellevància pública, fos política, fos social, fos cívica, o fos empresarial, o fos el que fos. El que és evident és que això no és viable en aquests moments perquè arreu, en el món universitari, en el món de l'empresa, en el món de la política, ens trobem que la presència de les dones és molt menor a la presència dels homes i contínuament hem d'estar promovent aquesta presència. En el món de la societat civil, per exemple, com a representant de la FOSSIR, puc dir que és evident que els llocs de responsabilitat de les entitats de la societat civil majoritàriament estan ocupats per homes i també puc dir que per a les dones és molt difícil arribar-hi. Potser perquè vivim encara en un món que pensa en clau molt masculina, potser perquè vivim en un món que entén que els llocs de responsabilitat, o massa sovint, i és un error enorme, crec, massa sovint creu que els llocs de responsabilitat els han d'ocupar els homes, potser perquè les dones hem de compaginar moltes d'altres coses i no tenim o el temps o la valentia suficient. Jo crec també que això en part és una excusa per part nostra, cal ser valentes a l'hora de tirar-ho endavant, cal afrontar el que implica fer un lideratge de dona i cal afrontar què implica això en un món que encara és massa masculí, però en tot cas també estic convençuda que el lideratge de les dones és un lideratge positiu, és un lideratge obert, és un lideratge que promou la negociació, és un lideratge que promou la mediació, és un lideratge que és capaç de generar sinergies i per tant entenc que algun dia hi arribarem i que algun dia podrem fer una altra entrevista amb la Jove Cambra Internacional dient ja tenim un món normalitzat i no cal que continuem fent discriminació positiva. Totes som líders. Totes som líders. Women to lead. Actuem per la igualtat de gènere. Jove Cambra de Catalunya.